Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de la història que no sabies. Avui ens endinsem a les muntanyes del Montseny i a les Guilleries per conèixer un dels personatges més fascinants i controvertits de la història catalana, Joan Sala i Ferrer, o més conegut com a Serrallonga. Som al segle XVII. Catalunya forma part de la monarquia hispànica, un imperi immens governat pels Àustria. Lluís XIII regna a França i aquí tenim Felip III I i després Felip IV. I què passa a casa nostra? Doncs un bon embolic. Us sona la Guerra dels Segadors? Doncs això. La societat catalana era profundament desigual. Hi havia una oligarquia formada per nobles i grans propietaris que tenien drets feudals i terres, i després la gran majoria, pagesos empobrits, obligats a pagar impostos abusius i a sotmetre's a senyors que sovint no tenien gaires escrúpols. A més, la justícia estava en mans de qui tenia poder i això creava un malestar que creixia com un foc sota les cendres. En aquest context, el bandolerisme va convertir-se en gairebé inevitable. Però qui eren exactament els bandolers? Doncs no parlem simplement de lladres de camins. Els bandolers eren en molts casos homes armats que vivien fora de la llei, sí, però que sovint comptaven amb la complicitat o amb la protecció d'alguns estaments del poder. Alguns eren autèntics mercenaris al servei de la noblesa, que els feia servir per resoldre litigis per la via poc diplomàtica, diguéssim. Altres actuaven per compte propi, aprofitant el relleu muntanyós per escapar de la justícia. Hi havia bandolers que robaven per sobreviure, però també grups molt ben organitzats amb estructures gairebé militars. En aquest escenari, en Joan Sala i Ferrer, en Serrallonga, es va convertir en un dels noms més temuts i també més recordats. Nascut el 21 d'abril del 1594 a la masia de la Sala, Viladrau, en Joan Sala Ferrer provenia d'una família de pagesos. Tot semblava indicar que tindria una vida discreta, dedicada al camp, viure i morir a les muntanyes del Montseny. En Sala havien fet certa fortuna, però ell era el cinquè dels 9 germans, així que no tenia gaire marge per acabar rebent una bona herència. En aquests casos, una manera de tirar endavant era un bon casament, i ell es va casar amb Margarida Tallades, la pubilla del mas Serrallonga de Querós, a Sant Hilari Sacalm. En Joan, per sobreviure, va començar a cometre petits delictes per portar menjar a un mas on faltaven recursos i sobraven boques per alimentar. No és fins al 1622 quan comet el primer delicte de sang. Mata el seu veí, Miquel Barfull, per haver-lo denunciat per un robatori. Cap als anys 20, Serrallonga, que com veieu va adoptar el nom del mas com a sobrenom, ja formava part activa d'una colla de bandolers, i no qualsevol colla, una força temuda i ben organitzada que actuava principalment entre les Guilleries, el Montseny i Osona. Robatoris a camins, assalts a masos rics, segrestos de propietaris i enfrontaments amb soldats reials. No era només un lladre, sinó un líder carismàtic i hàbil estratega. Ara bé, no tot era tan romàntic com ens ho han pintat. En Serrallonga no era precisament un Robin Hood. Sí, actuava contra els rics, però segurament també va cometre assassinats, segrestos i actes de violència, segons els registres de l'època. Tot i així, per molts, va esdevenir símbol d'una lluita contra les injustícies estructurals d'una societat profundament desigual. I hi ha un altre detall important. En Serrallonga no actuava sol. La seva colla tenia complicitats a masies, pobles i fins i tot entre certs nobles que li oferien refugi a canvi de favors. Això explica per què va trigar tant a ser capturat. El territori li era favorable i els camins coneguts. Diu la llegenda que ocultava les seves víctimes i tresors en algun amagatall de tavertet. La seva colla va anar creixent en una època en què les autoritats estaven centrades en perseguir els germans Margarit, bandolers que dominaven la zona del Vallès. En Serrallonga, que hauria actuat més d'un cop juntament amb els Margarit, se sentia segur en zones com Osona, el Berguedà o el Ripollès. Precisament aquí és on troba Joana Massisa, una vídua de Castelló d'Empúries que segresta i va gansols per Catalunya i França durant tota una època. Quan els Margarit van caure, les autoritats el van posar en el seu punt de mira. En Serrallonga acabaria refugiant-se a França, anant i tornant gràcies a la xarxa de masies i cases que l'ajudaven. Les autoritats, veient com cada cop creixia més la fama del bandoler, van posar-se més serioses, especialment a partir del 1630. En Serrallonga tornaria a Catalunya, però els seus anys de glòria havien acabat. Va ser traït i capturat a Cal Agustí, prop de Santa Coloma de Farners.
El 8 de gener del 1634, després de ser reclòs i torturat a la presó de la plaça de l'Àngel, situada a la cruïlla dels actuals carrer de Jaume I i Via Laietana de Barcelona, va ser esquarterat a la plaça del Rei. Va rebre entre 100 i 200 assots, li van tallar les orelles i el seu cos va ser trossejat en 4 parts i llançades a diferents abocadors, mentre que el seu cap va ser penjat en una gàbia al portal de Sant Antoni. Tot i la seva mort, la figura d'en Serrallonga va créixer fins a convertir-se en llegenda. Ja al segle XVIII es cantaven romanços sobre les seves gestes, sovint més idealitzades que no pas reals. Als segles XIX i XX va passar a formar part de l'imaginari popular català com una figura gairebé mítica, convertint-se en protagonista de nombroses llegendes, obres de teatre o cançons populars. Ara, però, deixeu-me que tiri una mica enrere. Després de totes aquestes batalles que us he explicat sobre en Serrallonga, ens hem deixat una persona als peus del Montseny. Margarida Tallades va ser qui va haver de fer front a la realitat diària del Mas Serrallonga. A l'absència d'en Joan, ella va assumir la responsabilitat de mantenir el mas en marxa, cuidar dels fills, gestionar les terres, protegir-se de les represàlies de les autoritats i fer front a la càrrega emocional d'un home que, tot i estar lluny, era constantment present per les conseqüències de les seves accions. Durant tots aquells anys va haver de patir la destrucció del mas i l'any 1631 fins i tot el seu propi empresonament. Després de la mort del bandoler, Margarida va aconseguir el permís del virrei i duc de Cardona per tornar a edificar el mas i tirar-lo endavant tota sola. Avui el mas de Serrallonga encara existeix, testimoni d'aquells temps convulsos. Està en ruïnes i les males herbes l'han envaïda. El que no van aconseguir les autoritats reials en la seva lluita contra el bandoler ho ha aconseguit el pas del temps i l'abandonament dels masos de muntanya. En canvi, a la Sala, masia natal del bandoler, s'ha engegat un petit projecte dedicat a la seva recuperació. Aquesta és només una de les moltes històries que amaga la nostra terra. Personatges com en Serrallonga, que han passat de la realitat a l'imaginari popular, i d'altres com la Margarida, que de vegades viuen a l'ombra de la grandesa, però sense la qual la història no seria la mateixa. Fins aquí el capítol d'avui. Ens retrobem ben aviat per descobrir més històries que segurament no sabies. Fins aviat!